Jaume Forja té el bitllet d'avió que el portarà a Seul, la capital de Corea del Sud, el dia 27 d'aquest mes. La selecció sud-coreana d'handbol ha fitxat el Cardedeuenc per entrenar els seus porters durant un mes. I bueno, doncs vaig dir, home, ara és un moment que m'ho puc permetre, que em va bé i que és, això significa, bueno, doncs deixar el que és la feina de despatx o de planificació, de gestió, i baixar una altra vegada a la pista a fer, doncs, una cosa més tècnica esportiva. Fort portarà els jugadors dels equips masculins i femenins de les categories sènior, júnior i juvenil. El jugador d'handbol, amb una llarga experiència en el món de l'esport d'elit, encara la proposta amb molta il·lusió i confiança. Volen intentar pujar el nivell i ser més competitius quan juguen contra equips, sobretot europeus. Tenim en compte que l'handbol és un esport eminentment europeu, que les potències d'aquest esport, doncs, són tots països europeus. Els porters coreans, físicament, o sigui, són gent ràpida, no són molt alts, val? Però són gent molt ràpida i àgils. Per tant, aquest mes no el dedicaré a fer un treball de velocitat de reacció o d'explosivitat, el dedicaré a altres coses. Treballarem, doncs, estratègies en la porteria, treball de col·laboració porter-defensa, coses que crec que poden ser més productives, no? Tenint en compte, doncs, que aquest és només un mes, no? Ara fa 25 anys que vaig estar a Seul jugant als jocs, als meus primers Jocs Olímpics, i doncs mira, ara curiosament 25 anys després hi torno. Conec en allà, doncs, un parell d'exjugadors coreans, d'haver jugat contra ells, i bé, doncs estic segura que, jo estic molt tranquil i segura que serà una experiència positiva i interessant. Ferides de caire menys greu. Posats en contacte aquest vespre amb la família d'en Jaume Fort, han afirmat...